Em dic Maria, tinc 21 anys. Actualment estic al tercer curs del grau en Enginyeria i Tecnologia Tèxtil i no he realitzat les pràctiques, però sí que és veritat que les tinc planejades per setembre. Crec que serà fàcil perquè, per exemple, vam tenir una jornada fa 2 setmanes i sí que és veritat que les empreses estaven molt obertes a donar-nos totes les facilitats que poguessin i sí que és veritat que hi havia un gran rang d'empreses i moltes oferien diferents coses. Crec que donar principalment amb el que t'agrada, perquè crec que és un món molt ample i també en les xerrades que han vingut a fer, sobretot eren venedors que eren especialitzats en la indústria tèxtil i en tot el que el tèxtil implica, però això eren venedors i també hi ha a la part de procés, d'organització, llavors crec que hi ha molt per explorar i crec que aquí és on hem de tantejar quina és la part que menys ens agrada. Doncs un plan com a tal no ho sé, però sí que és veritat que la meva esperança és que potser l'empresa on faci les pràctiques m'agradi i potser tenir un conveni de quedar-me. Doncs en el meu cas, per exemple, sí que és veritat que m'agrada molt el tèxtil, però també m'agrada molt la química. Llavors, m'imagino una empresa que potser no sigui 100% tèxtil com una confecció o alguna cosa així, sinó més una empresa que faci productes químics per al tèxtil o tintures o coses així. La veritat és que jo no he tingut front a front com aquesta sensació de quina és la demanda, però sí que és veritat que els nostres professors i tot el nostre entorn sempre remarquen que és molt important i que fa molta falta enginyers tèxtils al mercat. Llavors crec que seria fàcil. Crec que hi ha molta demanda perquè la gent ja s'està jubilant avui dia i també crec que ha d'intervenir el fet que aquest grau només s'imparteix aquí a Catalunya, en aquesta universitat, i llavors, clar, sortim a 13 persones de promig, més o menys, i llavors, clar, crec que amb 13 persones no anem a abastar amb tot Espanya. Crec que per mi, que sigui una empresa que estigui tingui molt present que no només ets un número o una persona, sinó que valorin el teu esforç i que valorin les teves ganes de treballar, de voler buscar alternatives de coses que potser fan 30 anys que es fan igual però que no és la manera més òptima, i també un bon ambient laboral, perquè crec que al final és un lloc on has de passar moltes hores i llavors si hi ha un bon ambient de treball amb els teus companys, amb els jefes i coses així, ho fa molt millor. I en el meu cas sí que és veritat que m'agradaria provar una mica tot des de sota, el que fos producció o el que sigui, i aprendre realment com funciona una empresa, però al final acabar com la carrera d'enginyer o optimitzar uns processos químics, no sé, aquesta és la meva perspectiva del tema. Crec que, actualment no sé quin és l'àmbit que més es maneja en les empreses, però sí que és veritat que nosaltres tenim molt en compte tot el que està sent la nova normativa europea, la sostenibilitat, que crec que és un tema molt important, i llavors crec que per allà s'han d'abordar moltes coses i crec que seran els problemes més difícils, sobretot les composicions químiques d'alguns fluorocarbons que ja no es poden utilitzar i coses així. Crec que aquí és un punt on hem de fer focus. La veritat aquí sí que no tinc cap preferència perquè al final és sentir-me còmode a l'empresa, però crec que quan és una empresa familiar i més petita potser és més fàcil canviar les coses que no pas en una empresa massa gran, que al final tot està com més automatitzat perquè tots els processos siguin iguals. De primeres sona molt lleig, però el sou, perquè al final tots hem de viure d'alguna cosa. I també per mi és molt important que aquesta empresa no només em deixen al lloc on estic, sinó també que pugui avançar en aquesta empresa. Jo crec que, com he dit abans, la meva idea és començar des de sota i poder arribar a un bon lloc, llavors crec que és molt important i sobretot també fa que la gent estigui més emocionada amb el que fa, perquè si tu li dius aquí hi ha una barrera, la gent farà el mínim per arribar-hi, però en canvi si tu li dones més esperances que potser arribes una mica més a lluny, s'esforçarà una mica més també.